En aquest departament som quatre noies que treballem en coordinant exposicions. Llavors, la nostra feina consisteix en la realització d'exposicions temporals del Museu Picasso. Al ser un museu monogràfic, sempre treballem amb Picasso, Picasso i la seva obra, Picasso i un altre artista, o algun artista que tingui relació amb Picasso, no? El nostre primer contacte amb l'exposició és des del principi. Des de direcció ens diuen que el tema, la tesi de la que parlarem, pot ser un comissari extern o un intern d'aquí al museu, i a partir d'aquí comencem a treballar i nosaltres seguirem tot el procés, des de la idea fins que es munta, es desmunta i s'acaba l'exposició, no? A partir del moment que ja hem començat a treballar amb la idea de l'exposició i hem començat a intentar donar-li forma amb el pressupost que tenim i amb les idees que tenim, amb les peces que volem demanar en préstec, en aquest moment la nostra feina es converteix, diguem, en ser com el nucli a partir del qual comencem a gestionar un equip molt gran de persones que treballen totes en un mateix projecte, que és aquesta exposició. Jo sempre m'ho imagino com nosaltres estem en el centre i el que hem d'intentar és que tothom puga treballar en el moment que li toca, que tothom tinga les eines necessàries per a poder treballar. Dintre del museu treballem molt estretament, òbviament, amb publicacions que generen un material, diguem, que és molt paral·lel al que generem nosaltres. A nivell conceptual hem d'anar sempre molt a una i després també doncs, compartim moltes gestions que són necessàries doncs, de documentació, de gestió de drets d'imatges, de gestió d'imatges que necessitem tant per a exposició com per a publicació, etc. etc. Hi ha la col·laboració sempre del Departament de Conservació que ens assessora per a tots aquells criteris diguem, més científics que hem de seguir dintre del projecte, a més òbviament, dels comissaris de l'exposició. Treballem també amb restauració, que treballen en dues parts diguem, de la nostra feina. D'una banda, mentre preparem el projecte per a assegurar que totes les peces que exposarem doncs les exposarem de manera òptima, de manera que complirem tots els requisits de conservació preventiva. Quan construïm vitrines, etc., doncs sempre necessitem aquest retorn de restauració per veure doncs, que complixen les condicions necessàries. Però també, mentre estem muntant, restauració s'ocupa de confirmar i comprovar que totes les peces arriben en les condicions que han d'arribar i que després marxen en les condicions en les que han d'arribar. Treballem també, òbviament, amb el Departament de Comunicació, que ben aviat comença a demanar-nos materials per a poder organitzar i generar la campanya de comunicació, amb el Departament d'Activitats, que també doncs, ben aviat demanem materials i intentem facilitar-los tan ràpidament com podem per a preparar les activitats que acompanyaran l'exposició. El Departament d'Administració, òbviament, doncs és clau per a poder gestionar totes les tasques diguem, més burocràtiques del museu, gerència, direcció, etc. etc. Doncs, tothom, manteniment, seguretat, tothom forma part d'aquest engranatge del museu que ajuden a que l'exposició arribi a terme. Treballem en col·laboració amb un arquitecte que normalment, o un equip d'arquitectes que normalment són personal extern del museu perquè no disposem d'aquest personal a dintre. Llavors ells ens ajuden a dissenyar l'espai expositiu, és a dir, la distribució de les peces, el recorregut expositiu, diguem, les característiques de les vitrines que complisquen les condicions de conservació, de seguretat, d'accessibilitat física i comunicativa, i també treballem en col·laboració sempre amb un dissenyador gràfic que és qui dona la imatge de l'exposició i amb ell doncs, treballem tota la documentació, tota la informació referent a textos de sala, carteles, imatges gràfiques, vinils, còpies de fotografies, etc. Doncs tot el material gràfic de l'exposició passa per les seves mans per arribar a entrar dintre del projecte. Llavors, el primer que s'ha de gestionar abans de començar el muntatge és el transport de les obres, perquè les obres venen de diferents punts del món, pot ser Espanya, Barcelona, Japó, i has de coordinar amb una empresa de transport especialitzada en obres d'art que aquestes obres arribin un dia aquí, que després estiguin 24 hores descansant, perquè després del viatge han de reposar. El primer que hem de fer una vegada abans del muntatge és tenir coordinat el transport de les obres d'art, però també els correus. Els correus són unes persones de les institucions que ens presten les obres que acompanyen l'obra.
Aquesta persona és la que s'encarrega de vigilar que tot el procés vagi bé, des de l'aeroport, les aduanes, i nosaltres quan arriba aquí a Barcelona hem d'obrir la peça davant de la correu. Quan arriba el correu, obrim la peça davant d'ell o d'ella, normalment són dones, i es fa el que anomenem el condition report. Aquest és un document que es fa des del Departament de Restauració i valida que la peça ha arribat bé, que durant el viatge no hi ha hagut cap desperfecte, signen les dues institucions i les persones que pengen les obres d'art són especialistes en muntatge d'exposicions. No, nosaltres no podem tocar les peces, només les poden tocar el Departament de Restauració i Conservació Preventiva o els muntadors que són especialistes en obra d'art. Finalment, ja els últims dies ja són les parts més tècniques, que és la il·luminació. És molt important la il·luminació de les sales perquè les obres es puguin veure bé, i també tot el tema de gràfica, on poses el títol de l'exposició, si hi ha fotografies, els textos de sala, i per últim ja la inauguració, la festa.